just el meu últim any de carrera a la Universitat de Girona, que ens van fer una jornada oberta, com la que estem celebrant avui, i va venir el Joan Milà del Prat i l'Oriol Cervià a fer-nos una xerrada. I el Joan Milà del Prat, amb la trajectòria que portava d'haver estat a Ferrari, a McLaren, a Benetton, que va guanyar el primer mundial amb Michael Schumacher i jo, ell ens va animar i ens va dir que aquí de marcianos cap ni un, que això es tracta de simplement gent que tingui ganes, que tinguin una passió i que tinguin una convicció de que voler fer les coses ben fetes, i és començar des de la primera ocasió que se't dongui, oportunitat, fer-la i donar-ho tot, intentar desenvolupar-te, intentar fer-ho el millor possible, i d'aquí surten la següent oportunitat i la següent, i per una carambola o l'altra sempre acabes arribant, això és l'important, que no és inaccessible de cap de les maneres, és simplement ser-hi i ser molt treballador i ser molt constant i no rendir-se. I es tracta de que quan vas en el món industrial, el que dic jo, voler estar en la zona, fora de la zona de confort, posar-te en aquells projectes on ningú vol estar, aquells projectes tan complicats on hi ha un risc elevat, perquè sí que et treu nits de dormir, sí que no menjaràs, però quan aquell projecte surt endavant i surt bé, no hi ha gairebé res en el món que doni una satisfacció més gran que quan has tingut un projecte on hi ha hagut molts recursos, on saps que altres equips estan treballant en aquell projecte concret i no han aconseguit treure-lo endavant. Totes aquelles nits que has passat sense dormir, tots aquells nervis, s'obliden i de cop i volta tens una satisfacció dins que l'únic que et dona és adrenalina i ganes per al següent projecte. Encarar-lo, posar-hi ganes i som-hi.